Estem fent uns tallers de reciclatge, estem aprofitant les botelles que treuen els xics o les que tenim nosaltres i aprofitant i comptant també tots els residus que tenim que venen al mar i col·laborant també amb Global Omnium, que estem fent una cata d'aigües. Normalment les plàstics no arriben a la mar a soles, els tirem nosaltres a terra i de terra, ja siga en Madrid, ja siga en València, tot acaba a la mar per culpa del vent, per culpa de la pluja, i podem trobar des de tapons de botelles, plàstics, bolses de plàstic, toallites higièniques, no sé què, colilles, podem trobar de tot el que imagineu, perquè el plàstic no es degrada, el plàstic tarda milers d'anys, cents d'anys, depenent del material que siga, i tenim que reciclar, i estem també inculcant el missatge de conservació de l'estratègia de les 3 R's, que es diu reduir, reciclar i reutilitzar. Sempre primer reduir el consum de plàstic, després reutilitzar el plàstic que es puga, ja siga les bolses de plàstic, les botelles, i a una última vegada reciclar-lo, si no n'hi ha possibilitat de reduir-lo.